Divendres, cafeteria No Vull Fotre Follon, a les 8, en directe. I a parlar de què? De molts de temes. És que això no para. Tot Déu està ficant gasolina, ràpid, va. Ara serà un bon moment perquè mentre se parla de la guerra, se parla de tot el que mos passa, igual mos col·loquen algun càrrec a dit que reuneixen uns empresaris en uns polítics i no passa res. Ai, Déu meu. És que, què mos passa? Mos passa en tot. Mos ensenyen una bola per aquí i mentre allà t'estan fotent. A veure, anem a intentar explicar els problemes que tenim al territori i explicades en el nostre llenguatge. Per què no utilitzem un llenguatge més tècnic? No l'utilitzem perquè si no passaria com als plenaris, que molta gent no aniria perquè no se n'entera. Nosaltres tenim que parlar en proximitat i quan nosaltres profunditzem i parlem tècnicament és quan anem al jutjat. Quan entrem al jutjat o demanem, sol·licitem informació, és quan llavors utilitzem unes paraules més tècniques. Però a la cafeteria, a un ambient de carrer, el que tenim que fer és explicar-li a la ciutadania i apropar-li la política a la ciutadania. Però, nosaltres només som uns dinamitzadors. Nosaltres el que estem intentant és activar-te, no apartar-te. Que tu sàpigues o que tu entengues, en unes altres paraules, unes notícies que a la millor t'estan venent, que a la millor tu te penses que allò és la nostra salvació i l'únic que és fum, perquè tot se queda igual. Felicitats per seguir-nos i moltíssimes gràcies per les mostres de suport. Este programa és diferent i el fas diferent tu. Tu pots participar, tu mos aportes i quan mos trobes pel carrer mos ho dius i això mos ompli molt. Gràcies. Va, que això ja arrenca d'aquí un moment. Gràcies, hasta ara. Però què? Ja estem. Estic fet una braga, sí que estem.